Aquest dissabte s'ha fet l'entrega del 32è Premi Comte Jaume d'Urgell a l'escriptora Maria Barbal. Es tracta d'un premi que cada any atorga la Paeria i que reconeix a persones i entitats als Països Catalans que per la seva força cultural, la seva trajectòria i la gran capacitat de comunicació de la seva feina i obra fan que siguin exemples per fer més gran i més rica la xarxa natural i real dels països de parla catalana i dels seus ciutadans. En l'edició del 2021, els guanyadors van ser la Bressola i l'escriptora Maria Barbal. En aquest darrer cas se li ha decidit donar el premi ja que és un exemple de persona compromesa amb la llengua i que a través de la seva literatura està fent arribar el català a molta gent i, a més, ho fa des del Pallars. Bé, els objectius del premi és el reconeixement a les persones i entitats que el que estan fent és lluitar, mantenir i aconseguir que la llengua catalana tingui aquesta força que té, no? I en aquest cas estem molt contents d'haver donat el premi tant a la Maria Barbal com a l'Escola Bressola, no? L'Escola Bressola com a associació en defensa de la llengua catalana i de l'ensenyament en català a Catalunya Nord, i en el cas de la Maria Barbal que ha coincidit amb altres premis, però sí que és cert que no és molt habitual. De fet, de Premis d'Honor de les Lletres Catalanes, la primera pallaresa pinerenca és ella, per tant crec que és prou important, i a més tots els temes que avui n'hem estat parlant, tots els temes que ella tocava són temes que estan molt d'actualitat, el tema de la postguerra, el tema del despoblament rural, el tema del patriarcat, al qual també he fet referència, amb els textos que s'han llegit també s'ha pogut sentir. Per tant, són tots uns temes que són latents dins de la nostra societat, que ara estan com explotant, i per tant ella, quan fa 40 anys va començar a escriure sobre aquest tema, era una precursora, no? Era una precursora d'això. Maria Barbal s'ha mostrat emocionada per la recepció del premi. Ha explicat que és un moment de la vida en què es tracta de recollir el que s'ha sembrat. Sento emoció al rebre aquest premi perquè és un moment de la vida que es tracta de recollir potser el que s'ha sembrat tenint en compte la generositat dels altres. I en aquest cas, sent un premi de la ciutat de Balaguer, és un premi de la meva terra. I això té unes connotacions afectives més importants que quan és més general o que quan és d'una altra banda. Barbal també ha tingut paraules per parlar de la situació del català, que ha definit de moment crític i trist. És un moment molt crític, molt trist per mi. Jo també he estat professora de llengua catalana en un altre temps i hem lluitat, uns, en el meu cas, per aprendre una llengua que no em va ser ensenyada a l'escola. Després, per comunicar-la als joves. I ara ens trobem amb aquestes dificultats que van sumades amb un corrent general d'oblit de la llengua, sobretot a les grans ciutats, per raó de moltíssimes causes, totes comprensibles, però que posen la situació del català molt difícil. En el mateix sentit, amb la situació actual, per la decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el PAE en cap, Jordi Ignasi Vidal, ha recordat que la llengua a l'escola no és només la llengua en què parla el professor. També diu que aquesta situació ens hauria de revoltar a tots. La llengua a l'escola no és només la llengua en què el professor parla, és una visió arcaica. L'educació és la intervenció entre l'alumnat i el professorat, és el que fas al pati, és tota la vida que estàs fent. En quant a això, el castellà té un paper molt gran, com diuen totes les estadístiques, per tant, el donar la raó a aquestes petites persones per qüestions molt polititzades i gens d'educació, el que volen és apretar, diguem-ne, perquè en certa manera, com va dir un dels partits que més apreta, el català tornés a les masies i deixés d'estar al carrer, doncs la veritat és que això ens ha de revoltar a tots, no? L'acte de lliurament s'ha fet a la sala d'actes del Casal Cívic amb els parlaments i la lectura de textos del seu llibre Pedra de Tartera, acompanyada de dansa a càrrec de la Xemeneia. Tot seguit, Maria Barbal ha signat el llibre d'honor de la ciutat. Amb el sentiment d'agraïment del 32è Premi Comte Jaume d'Urgell, signo el llibre d'honor de l'alcaldia de la ciutat de Balaguer i em sento meravellosament acompanyada en aquest moment feliç. Maria Barbal. A l'entrega del Premi Jaume d'Urgell hi han participat el PAE en cap de la ciutat de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal, i com a membres del jurat, Joan Vizcarri i Francesc Canosa, l'escriptor Josep Vallverdú, el PAE de Cultura Arnau Torrente i diversos PAEs de la ciutat.